know you moved on to someone new. Whole life is beautiful. You were the light for me to find my truth. I just wanna say thank you. Leaving to find my soul. Told her I had to go. And I know it ain't pretty when our hearts get broke. Too young to feel this old. Watching us both turn cold. Oh, I know it ain't pretty when two hearts get broke. Yeah, I know it ain't pretty when two hearts get broke. I hope someday we'll sit down together and laugh with each other about these days, these days. All our troubles we'll lay to rest and we'll wish. Bona tarda, estimats televidents de Ràdio Televisió Ulldecona. Soc José Luis Barrera i som al camp municipal Sant Fernando d'Alcalá de Xivert. El programa que estem gravant és per festejar l'esplèndida temporada que ha fet el prebenjamí del Club de Futbol Alcalá. De moment són tercers, n'hi ha opció de quedar segons i no s'ha sigut de primers per poc. Sí, n'hi ha alguna opció de poder quedar segons, però primers ja, José Luis, Difícil. En l'empat d'ahir ja no tenim opcions. Si pergueren els dos davant els dos partits, tampoc no hi ha opció? No hi ha opcions, l'opció era si ahir haguessin guanyat. Jo feia el pensament d'avui a gravar un programa molt més alegre, pues. Sí, però ahir al final no vam tindre sort. No passa res. Bueno, ell és Javier Palazzi, el Pichino, i pots presentar-te futbolísticament? Vull dir, nom, lloc en el club, el teu palmarès, el currículum, si has jugat a futbol... Sí, bueno, jo soc Javier Palazzi, soc actualment el secretari del Club de Futbol Alcalá, entrenador del prebenjamín i vaig estar durant 4 anys d'entrenador de l'infantil i del cadet, aunque enguany ja m'he dedicat a soles al prebenjamín i secretari del club. Sé que vas jugar al futbol també. Sí, he jugat al futbol, la primera regional, preferent, el Club de Futbol Alcalá i actualment jugo a l'equip de veteranos del club. Està bé això, dir-ho també, lo dels veteranos. No morirà l'afició. Bueno, què li dones a Javi per a que marque tants gols? Bueno, donar-li no li dono res, una cosa que té el xiquet que li ha eixit bé, una cosa innata que té, si li dona bé el futbol i tot el contrari, l'únic que l'apreto massa al ser entrenador i al mateix temps pare. Entonces moltes vegades l'apreto molt i crec que
si se lliure de mi aniria millor. Quants gols ha marcat aquest any? 91. Poca broma. En 26 partits. Això n'hi hauria que mirar estadístiques, no? Però igual és un rècord, eh? Bé, saps que si seguís aquesta progressió se'l rifaran a Javi? Bueno, no ho sé, actualment enguany compagina el Club de Futbol Alcalà i el baixo dimarts i dijous entrenen el Villarreal, l'Empremejamina del Villarreal. Com li va dir baix? Bueno, li va bé, ell està molt content, ha millorat un muntó de lo que li estan ensenyant allí, però no sabem encara l'any que ve on estarà, perquè també està el Club Deportiu Castelló, que també mos ha preguntat per ell, igual que a lo millor pot seguir jugant així a l'Alcalà. Què alaves de Roger, el teu company, com a entrenador? Pues bueno, de Roger alabo de que és un gran company, una bona persona, ell ha dut el pes dels entrenaments, jo he sigut el poli malo, ell el poli bueno, jo he sigut el que sempre ha ficat recte als xiquets, perquè no és complicat manejar a 15 xiquets, i ell ha ajudat molt i ell ha dut el pes dels entrenaments. A mi m'agrada la disciplina que els inculques. Basta a vegades un crit per ordenar les files o remuntar un gol en contra, i el que sigui. És bàsica la disciplina als triomfs del futbol? Sí, jo sempre he opinat que el futbol, a part de ser un deport, té que ser ensenyar-los als xiquets una educació, a part de futbolística, també personal, que aprenguen el treball en grup, el comportament dels amics. Per això és tan important una dutxa com jugar al camp. És molt important, i jo sempre he inculcat, que fa 3 anys que estic en ells, de que és tan important entrar a dutxar-se junts com després jugar al camp. Si no eres amic fora, dins el camp les coses no funcionen. No se passe la pilota. I quina és la clau perquè un equip estigui enxufat? Què creus tu? El crit així que et pegues quan n'hi ha que pegar-lo? Bueno, la clau és que un poble com Alcalà tenim uns equips que hi ha molta diversitat dins d'un equip. Hi ha uns xiquets que els agrada molt el futbol, uns altres no tant, uns altres més, uns altres menys, i entonces als xiquets perquè tot siga un equip hi ha que algunes vegades motivar-los i connectar-los, que a vegades és un crit perquè no perguen la posició, perquè estiguen alerta, perquè no s'hi distraguen, però entre tot se fa que estic molt content, igual Roger i jo, de la temporada que han fet els xiquets, que ha sigut esplèndida, només en 2 derrotes, 3 empats, l'únic que han punxat a millor en equipos més dèbils que nosaltres futbolísticament, i en els de dalt hem donat la cara, però no hem tingut sort. Ha sigut una temporada molt bonica, molt dolceta i emocionant. L'any proper, a repetir pre-Benjamí o en el Benjamí en Javi un altre camí? Bueno, l'any que ve tots els xiquets, excepte 4, se queden al pre-Benjamín, els altres passen al Benjamín. Si continuen tots, que espero que sí, pues intentarem fer un equipet. Jo no sé si estaré, no se pot saber encara, i Javi tampoc. Bueno, dis-me ara, te vaig nomenant un a un tots els jugadors, dis-me el que vulguis, una frase, una paraula, el que te diu, el primer que te vingui al cap, no? Brian, un bon central. Hugo, luchador incansable. Vicent, Porterazo. Nicolás, El més xicotet i molt luchador. Pol, un gran defensa. Júlia, la batalladora de l'equip. Abdel, molta picardia i està aprenent a muntó. Unai, la gràcia de l'equip i bon jugador. Gerard Ferreres, perquè tenim 2. Pues... Està Holguín, vale. Gerard Ferreres, el que més sap de futbol. Holguín arribarà a ser bon jugador. Alejandro, molt bé. Se despiste poc, però és bon jugador. Emma és la xiqueta junt a Jonathan, que estan a l'equip, s'han apuntat més tard i s'estan formant i té una gran milloria. I Jonathan? Jonathan, igual que Emma, tenen un gran futur i tenen il·lusió de jugar amb els seus amics. Adrián no l'hem nomenat encara, no? Adrián és un comodín. Igual me juga de defensa, que de mig, que de porter. I l'últim, Javi? Javi? Què em vas dir, no?
A ver. Que és un crack, Evan. És un crack. These days. 3 years of ups and downs, nothing to show for it now. And I know it ain't pretty when the fire burns out. Calling me when I'm drunk, remind me of what I've done. Bueno, així està Javi Palazzi Llorenç. Comencem per la primera pregunta. De quin equip eres? Del Madrid, del Barça, del Villarreal o de l'Alcalá? De l'Alcalá. Molt bé, molt bé. I ara fica els equips en ordre. Això és que t'he dit, el que més t'agrada o el que menys t'agrada? El primer, el que més t'agrada. A l'Alcalá, Molt bé. el Barça, has dit l'Atleti, Villarreal i el Madrid. el Villarreal i el Madrid. Molt bé, molt bé. A quin estadi t'agradaria marcar un gol? Aquesta pregunta és difícil, eh? El del Barça. El del Barça? A veure. I com t'agradaria fer-lo? De penalti, de xilena, De falta. de falta? Això és molt xulo també. I en quina competició? En Lliga, en Copa, Copa del Rei, Champions? Champions. Molt bé. I per què? Per què en Champions? Que sigui l'últim el que donarà el títol? Per què? No ho sé. Una a la Champions, ja van, vale. A quin jugador del primer equip nostre, dels grans, t'agradaria pareixer-te? A Roges. Roger, molt bé. I de primera divisió quin t'agrada més? A Messi. Molt bé, Messi. Ara parlarem de tu, de lo que has fet esta temporada. M'ha dit ton pare que has fet 91 gols, això són molts. Quants partits has guanyat aquest any, més o menys? No ho sé. Comptant els de torneos i tot, també més de En la Lliga 23 23, més uns 40 o menys, i no? torneos entre total uns 30 partits. Molt bé, Javi. Seguiràs entrenant per a ser un futbolista de primera? Sí. Molt bé. T'agrada? Per què t'agrada ser futbolista? Sí, no? Sí. Molt bé. Quin rival t'ha paregut més difícil a la vostra lliga? El Cabanes, el Torreblanca, el Peñíscola, el Benicàssim o algun altre que m'has deixat? Torreblanca. Va ser més difícil, més durs? Molt bé. Els companys del prebenjamí, en qui tens millor? En quin jugador combines? En Hugo. En Hugo? Molt bé. I ara me diràs lo que ha parlat antes el papà. T'anomeno els companys i tu me dius quina paraula vulguis, ¿vale? Brian, Es un bon defensa a mi, el centro, ai, bo, que és bon defensa. bon defensa, molt bé. I Vicent, Bon porter, per mi que ha sigut el millor porter de la lliga. molt bé. I Nicolàs, Pues corre molt i lucha amb els balons. molt bé. Pol, També és molt bon defensa, però algunes vegades s'equivoca. Júlia, També és una bona defensa i contra el Torreblanca i contra el Cabanes, és que a mi ens han parescut els més difícils, pues, els més grans no els saben ni passar. Abdel, És molt bon mig t'ajuda molt, no? i ajuda molt. I Unai, També és molt bon defensa i lucha també amb els balons. Gerard, Olguino Ferreres. Ferreres, Pues, és molt bon delanter i lucha també els balons quan li rebote. molt bé. Holguín, També és molt bon mig i delanter i també ho fa superbé. i Alejandro, També és un molt bon defensa i el mateix que pot. molt bé. Adrián, ja quasi que acabem, Javi? Adrián, Adrián també és un bon delanter i també lucha també els balons. i Hugo, Pues, ell també lucha els balons i corre molt. molt bé. Ja està. Molt bé. I ara falten Emma i Jonathan. Emma i Jonathan. Als entrenos Jonathan juga molt bé, Molt bé. I Emma també, no? el mateix. Molt bé. Pues bueno, ara t'he de donar un... Per ser el millor golejador de la teva categoria, hi ha un restaurant a un poble que es diu Tronchón, de Teruel, que t'ha regalat
un vale gratuito. Veges, llis-ho per la càmera. A veure si puedes llegir-ho. A veure si ho llegis per la càmera. Llis-ho fort. Este document es un vale gratuito para una comida para 2 personas en el restaurante Casa Matilde. Tronchón, Teruel. And I know it ain't pretty when you're trying to move on. I hope someday we'll sit down together. Avui estem en Hugo Serrano, que és un jugador del prebenjamín del Club de Futbol Alcalá, i que l'entrevistem perquè ha fet una campanya increïble. El prebenjamín ha estat esta última jornada que si era campió, que si no, i li farem unes preguntes. De quin equip eres, Hugo? Del Alcalá, del Barça, del Villarreal, del Atlético de Madrid y ya está. Molt bé, molt bé. I a quin estadi t'agradaria marcar un gol? Al del Barça. Al Camp Nou? Molt bé. Com t'agradaria fer-lo? De córner? De córner. Ho busques difícil, eh? En quina competició t'agradaria marcar-lo? Copa del Rei, Lliga, Champions? En la Premier y de Cup. Vale. I a quin jugador del primer equip nostre t'agradaria parèixer-te? A Roger, molt bé. I dels de primera divisió? A Messi. Molt bé. Ara parlarem de tu, vale? Ara. De lo que has fet esta temporada, quants gols has marcat? 16. Molt bé. Quants partits has guanyat aquest any, més o menys? Més o menys 20. 20, molt bé. Seguiràs entrenant i jugant per a ser futbolista? Sí. Molt bé, t'agrada, eh? Vale. Quin rival t'ha paregut més difícil de tots a la vostra lliga? El Cabanes. Era difícil de guanyar-li? I durs, pegant patades? Sí. Vaja, que tios. Dels companys del prebenjamí, en quin t'entens millor? En Javi. Molt bé. I ara jo t'he dit el nom dels jugadors i tu me dius el que te suggerís, no? Brian. Que per mi és el millor defensa i que ho fa molt bé. Molt bé. De defensa. Molt bé, molt bon defensar. Vicent. Que separa quasi tots els penaltis, però a vegades quan li marquen s'enfada. S'enfada. Nicolàs. Que corre molt però la té que passar un poc més. Molt bé. I Pol. Que antes no ficava la cama i era així. Molt bé. Júlia. Que per mi és la que més corre. Abdel. Que a vegades li vist bé els regates i a vegades no. Vale. Unai. Que a vegades ho fa bé i a vegades les canvi ho fa bé. Gerard Ferreres. Que a vegades no s'entén molt bé amb mi, però és molt bé. Vale. Holguín. Que el butxa molts balons, però s'enfada. Alejandro. Que a vegades va butxades, però quan vol ho fa bé. Adrián. Que fa moltes butxades, però quan no vol no ho fa bé i quan vol sí. I de Javi què me dius? Que és el que més m'entenc i en moltes coses. Vale, ara mira, de Casa Matilde de Tronchón, Teruel, te dona un vale pa... Mira, llegeix tu mateix. Este documentamento es un vale gratuito para una comida para 2 personas en el restaurante Casa Matilde, Tronchón, Teruel. Llamada al teléfono 964-178523 para consultar disponibilidad. Vale, muy bien. Vale, Hugo, això li dones al papà, I aneu allà dalt en Alejandro i mengeu un dia allà dalt. Con nosotros Roger Murillo, el mediocampista del Club de Fútbol Alcalá, que ha sido campeón con su equipo de primera regional del Grupo 1 de Castellón y además es el entrenador de los, junto con Palazzi, es el entrenador de los prebenjamines. ¿Puedes presentarte futbolísticamente, Roger, con unas pocas frases? Claro, José. Bueno, mi nombre es Roger Andrés Murillo Polanco, soy mediocampista, juego actualmente en el Club de Fútbol Alcalá, también soy entrenador del prebenjamín de segundo año y por lo menos en palmarés, campeón este torneo de la primera regional,
en Colombia con el primer equipo del América de Cali. En el 2012 quedamos campeones del torneo de Liga de Ascenso y varios campeonatos a nivel del fútbol base. Muy bien, Roger. ¿Qué os ha dado más alegría, el primer equipo o los chavales? No, ambos. Ambos equipos nos han dado esta temporada, ha sido llena de muchas alegrías, Sí. porque con el primer equipo, además de lograr el título, se consiguieron sacar los partidos importantes, buenos resultados, y con los chicos igual. Orgulloso de lo que se ha logrado contra los rivales grandes, a pesar de la tercera posición. Bueno, y estamos ahora en el tema infantil, los chavales. Sí. ¿Qué es lo que más entrenáis entre semana? ¿Físico, jugadas o táctica? Bueno, siempre tratamos de planificar que haya una mezcla de todo, ¿ya? Entonces tratamos de que lo principal sea la parte técnica, el control, el pase, la movilidad. También especialmente los miércoles hacemos parte física, coordinación, y los viernes antes de los partidos hacemos algo de la parte táctica, ubicación de los jugadores y jugadas a balón parado. Bueno, muy bien. Entonces, el tema valores, ¿intentáis inculcarles valores o a qué valores le dais más importancia? Claro, eso es muy importante porque antes que futbolistas somos personas, ¿ya? Entonces los valores son muy importantes. Tratamos de enseñarles o tratar de inculcarles mucho el compañerismo, el respeto, la responsabilidad y ante todo el sentido de pertenencia. Muy bien. Después, el aspecto psicológico para un jugador también es muy importante. ¿Cómo lo entrenáis al niño que acaba de perder un partido o lo ha ganado o gana 4 seguidos y se cree que es el campeón ya? Claro, en estas edades pasa mucho eso, ¿ya? Que tú ganas un partido y crees que ya eres el mejor y no es así. Entonces siempre tratamos de mantener un equilibrio así de la parte mental para los chicos, decirle que si ganamos tenemos que seguir trabajando igual, pero que no lo es todo, y si perdemos que tenemos que trabajar para mejorar, para lograr ya sea empatar o un mejor resultado. No ha habido lesiones importantes, ¿no? Ni tarjetas así rojas, ni... No, esta temporada afortunadamente hemos gozado de muy buena salud, no ha habido ninguna lesión grave y las tarjetas en estas categorías muy pocas veces se utilizan. ¿Y goles a favor y contra? ¿Te acuerdas del número? Sí, goles a favor hicimos 161 goles y en contras 51 goles. Fuimos el tercer equipo más goleador y el tercer equipo menos goleado. Bien. ¿Y a Javi qué le decís para que marque tantos goles? Bueno, pues más que decirle, con un jugador de esa calidad, de esa habilidad que tiene, es darle confianza. ¿Ya? Se le da la confianza, decirle balón, que, ¿no? Exacto, que con el balón haga lo que él sabe hacer, que tenga seguridad en él mismo y que confíe en los compañeros. ¿Y de tu compañero Palazzi qué alabas? Bueno, él, un gran compañero. Creo que hemos sido un buen complemento, como lo ha dicho él, el poli malo y el poli bueno. Y nada, me gusta mucho la disciplina que inculca, la seriedad en el trabajo, que siempre está pendiente de los chicos, que no les falte nada. Y desde que inicia el partido hasta que finaliza, siempre está viviendo el partido con mucha emoción. Entonces eso es lo que me gusta. Cigarettes in the ashtray, reminiscing on those past days. I thought you didn't know my last name, but